Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Allò que em vas dir prou fluix perquè no em quedés testimoni, però prou fort perquè ho recordés per sempre. Aquell secret tan meu que un dia, amb unes paraules que deien molt més del que es volien fer sentir, es va convertir en patrimoni de tots dos. Perquè a vegades, fins i tot en la intimitat més íntima, busquem un racó més allunyat, on tu i jo estem més sols encara, on creiem que cap mirada indiscreta ens vigila. Fins i tot quan ja no ens mirava ningú feia estona. Perquè a la meva habitació només hi som tu i jo. De totes les coses importants que saps d'aquesta vida, t'has preguntat quantes en sabries si no poguéssim parlar a cau d'orella? Avui tenim paraula, i la paraula és xiu-xiuejar. Jo no sabia, jo també m'adonaria... A Catalunya Ràdio comença Tenim Paraula, i el programa d'avui sona així. No m'agrada gaire. De fer-ne l'estudi la trobaríem segur entre les 10 paraules preferides pels catalans i també segur entre les 10 paraules més odiades. És impostat, o sigui, molt. Sona molt poc natural molt. Dir xiu-xiuejar. No hi ha cosa més... És que el dius i caus de la cara. És fàcil per vosaltres aquest so. En russi que el teniu, no? A veure, digues xiu-xiueja. Xiu-xiueja. Tu fas servir una xiu. És que com que... És que ja ho dius així. És com que perd, no? Per exemple, queixa. Trinxar. Un trinxaraire. Com ho diríeu? És que no ho diem. És que no es diu. És que no ho diu ningú. Doncs aquesta paraula en Rosel li encantarà. Aviam. Perquè és xeixa. Me'n vaig. Llufa, no? Que no deixa de ser un pet xiu-xiuejat. Punt i principi de viure sense tu. Avui tenim paraula, una paraula molt estimada, xiu-xiuejar, per la Roser Cabré Verdiell. Com està? Com està? No m'agrada gaire. Però faran tot el programa així, o què? És impossible. Molt bon dia, Roser Cabré Verdiell. Com estàs? Com estàs, Jaume? Si pons a l'hora. Maria Climent, com vas? Pues mira, us he de dir que quan tens un bebè, xiu-xiueges molt més del que has xiu-xiuejat mai a la vida. Sí, senyor. Sí, senyor. Això és molt cert. Fins que comences a cridar. Això és una altra fase. Bueno, però no trigaràs. I la noia de la perla, l'Andrea Jofre, què tal? Benvinguda. Hola, hola. Avui intentarem el tenir paraula... mantenir una mica la calma, que la taula no acabi per terra ni tampoc ens acabem tirant els micròfons per sobre. Anem amb una de les paraules de Catalunya, xiu-xiuejar, estimada i odiada, segurament. De fer-ne l'estudi la trobaríem segur entre les 10 paraules preferides pels catalans i també segur entre les 10 paraules més odiades. De facto, xiu-xiuejar vol dir parlar amb veu molt baixa a l'orella d'algú i fer certes coses, fer una remor sorda i tenuíssima. Anem a fer una votació ràpida de la taula del Tenim Paraula, de les 5 persones que som ara aquí. A qui li agrada molt xiu-xiuejar, que aixequi la mà. En Jaume l'acaba d'aixecar i, per tant, s'ha quedat sol. Pots defensar. Perquè és un lord i els lords xiu-xiuegen. No sé què vos passa, però és que a mi... M'encanta. T'agrada com sona o t'agrada la idea de xiu-xiuejar? Les dues coses. Sí? M'agrada com sona. Això, a més, jo conec molta gent que no la sap fer. En aquest sentit, jo sí que la sé fer. Però és que parlem-ne d'això perquè... No. Part de l'odi és aquest. No, és que no estic gaire d'acord perquè, de fet... És que falta en Pau Vidal, aquí, el meu estimat lingüista. Avui és un dia també, el Tenim Paraula, un dels programes sense lingüistes, però quin és l'apunt? Què volies dir? Perquè en Pau segurament diria que no hi ha cap mal en dir xiu-xiuejar. I que també es força molt aquest so de xeix, que per mi és el que... Bueno, aquest so que a mi és el que, de fet, em tiren fora de la paraula. Es força per aquella cosa que sembla i sona més catalana, vols dir, no? Fer la xeix. Ell ho explica molt bé, però que, no? Que és una qüestió de dicció... Xiu-xiuejar. Sí, que els de Barcelona, per exemple, podem dir xocolata. Exacte. I no passa res. Exacte. No passa res. N'hem de dir xocolata. Xocolata. En tot cas, avui és xiu-xiuejar. El seu origen és onomatopeic, ve de xiu-xiu, que és fer aquest... definit xiu-xiu. Nois i noies, xiu-xiuejar, on us porta directament, Roser? A mi, paraules no fluixes. O sigui, per mi hi ha una paraula fluixa, que és una vida fluixa, que és un color fluix, que tot és fluix i que tot cau, que és el beix. El color beix. El color beix. Sí. No hi ha cosa més...
És que el dius i caus de la cadira, et fons. Llavors, per mi, tot el que és beix, adéu-siau. Llavors, coses que què més? Perdona. Que acabo de buscar el diccionari i hauríem d'escriure beix no a la francesa, sinó a la catalana. Està normalitzat. Sí, amb I-X. Sí, B-E-I-X. Com? Clar. No. Clar. No sé, a vegades ja, però segur que els diaris no posen beix a vegades amb G-E, sí. No? Ai, que llestos que sou tots, sobretot. El no, tenim paraula, el tot és el Roger. Roger, he de dir que quan una Roseta diu qualque cosa te poses com a nerviós. Fa soi! Alerta! Perquè no sap per on te li sortiré. Segueixo. En paraula, o sigui, jo amb aquest so el que fa és que m'esquerda, quan hi ha una paraula que té un significat fort i tu fas servir un així, és que... és que ja ho dius així. És com que perd, no? Per exemple, queixa. Yeah. Queixa. Una queixa? Una queixa. Una denúncia, una cosa forta. Si dius queixa... per mi és perd. Trinxar. No, o sigui, trinxar és esquarterar. És que hi ha d'haver-hi sang. És que t'han de sortir les vísceres. Trinxar. D'acord. Un trinxaraire. És ridícul. Per tant, perdona, tu a la teva vida, si veus un obstacle de fluixera d'aquests, una paraula fluixa, la substitueixes per un sinònim fort? Sí, puc, sí. Però, per exemple... Sí. Un bon mix és xivarri, que, clar, és que, té aquesta... Llavors té la doble R i xivarri, bueno, més o menys t'ho compro. Sí, sí. Només hi ha una paraula amb x que m'agrada, sí, i que té un significat molt bonic, que és deixondir. Deixondir és l'única que jo defenso avui aquí. Perquè, a més, és fer sortir d'aquest estat d'ensupiment i té tota una càrrega que, més... Hi ha una poeta, que és Núria Martínez Bernis, que va fer el Deix on dir, que a mi aquest joc m'encanta, del Deix on dir, Deix on dir, que és un llibre increïble, brutal. Busqueu-lo, és una cosa fascinant. I és l'única paraula amb aquest so tan pastelós. Llegeixo, Deix on dir, fer sortir d'un estat d'ensupiment. Exemple, l'aire fred el va Deix on dir. Sí. Molt bé, doncs aquesta defensa de la Xeix, la única paraula que defensa de la Xeix, la Roser, Jaume C. Pons a l'Horda, que sí que estava a favor de xiu-xiuejar, endavant. Doncs aquesta paraula a Roser li encantarà, perquè és xeixa. Me'n vaig. Que et xeixa? És una varietat de blat antic pròpia de les Balears. És un blat rústic molt digestiu, de sabor intens i, a més, baix en gluten. Que fins i tot les persones que tenen al·lèrgia poden menjar una miqueta de pa de xeixa i no passa res. Per tant, Roser, la propera vegada te'n donaré una miqueta d'aquest pa de xeixa. És habitual entrar en un forn? Pots demanar pa de xeixa? Sí. Sí, eh? Sobretot els darrers anys que hi ha hagut una reivindicació de les varietats autòctones, i sí, la veritat és que és molt típic. A més, quan se passava fam i no hi havia altres blats, s'anava cap en aquest blat per supervivència, i a més té a veure amb sa vocació artística del final, perquè avui vos cantaré una cançó. Perdó, una cosa, et pots fumar la xeixa? La xeixa. La xeixa, però la xeixa és la... És allò que es feia molt en una època. És la pipa d'aigua, no? Sí, és marroquí, no? Sí. Però que aquí hi va haver un punt que Barcelona estava plena de salons de fumar la xeixa. Hi ha hagut un boom i ara ha caigut, no? No ho sé, no, jo a Gràcia hi anava a fumar xeixa. Sí? Fa mil anys. Potser la xeixa... Pot ser, pot ser. I a veure, i la paraula xona no t'agrada? Xona. Gens. A més, a part que és xona... No, diríeu xona. Xona. És xona. Sí. Xona. No. És xona. És xona. Cecília Maria des d'Amposta. És xona! Des d'Amposta, la nostra corresponsal. Aviam, allà la xeix... Confirmo, sí. La xeix... Tinc anillo que és xona, eh? La feu servir o no la feu servir, la xx? No massa, no. No massa, eh? No... una paraula que sí que m'agrada en X és xufa, perquè és el que dona fruit a l'horxata, que també m'agrada molt. Clar que sí. Però per tant, tu no diries, ni vosaltres no diríeu ni xufa, ni xiu-xiuejar, com ho diríeu? És que no ho diem. És que no es diu, no ho diu ningú. A Mallorca no ho deim, eh? Perdona, què vol dir que no ho diu? No ho deim. Home. Fem xerram fluixet, fem la xiu-xiu, però... Ningú diu... saps què, Roger? Aquell noi que m'agrada m'ha xiu-xiuejat. No. En llenguatge oral no, però si s'escriu, li va xiu-xiuejar, això. Ho hem vist moltes vegades. No tiris els papers. Està a punt de tirar-los. Maria, sí. Va, posa una mica de pau. Digues. A veure, paraules que per a mi sonen fluixet en català.
per exemple, peix, xiulet, ximple, xai... Bueno, peix ho faig servir, els altres no, la veritat. Perquè dic corder. També... tanoca, perquè ningú diu tanoca, tothom diu, no sé, tonto el cul, per exemple. I llavors, llufa, no? Que no deixa de ser un pet xiuxiuejat. Em quedo amb aquesta idea, em sembla meravellosa aquesta idea. Ah, és del teu final, eh? Sí, no, que, jo puc acabar més en altre, avui. És que no, estava... Torno a dir, la llufa és un pet xiu-xiuejat. Crec que no s'havia fet mai aquesta relació entre xiu-xiuejar i una ventositat. En Roger ha quedat en èxtasi. Vosaltres no l'heu vist, però ha quedat així, diu, com una calma de dir, oh, que bé, ja hem acabat aquest tros. Clar, és que a més, és que sí, és així. És aquest. Escolta'm... insults en català també, a vegades ha sortit tanoca, no sé si creieu... Són lamentables. Són una mica fluixos, són lamentables, diu la Roser. Hi ha hagut un transvasament clar i una opció per escollir moltes vegades insults en anglès o en castellà, tirant més amb el castellà perquè és l'idioma que conviu a casa nostra també, el gilipolles, el... Bueno, imbècil és una cosa que... Imbècil. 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 La boca, imbècil és bona, imbècil. Sí, no, perdó, no són lamentables tots, no. A més, tenen molta conya, ja ho sé. Però, burro, per exemple, també, burro està bé. Malparit. Malparit. Malxinat, m'agrada més. M'agrada molt més malxinat. Ah, mira, TX, malxinat. No, ja, però és altra. Que el son és el mateix de xiu, xiu, el malxinat, ets un malxinat. Però estaquirot és una cosa còmica, no? El beneit, també. O sigui, no sé, no els hi acabo de trobar gaire èmfasi, però... Un insult bastant potent que es diu per aquí, que a mi m'agrada molt, és carnús. Sí, carnús. I catrús. Jo dic catrús, també, d'allà de la plana. Carnús, catrús... És tot sonoritat, nois. Però què és un carnús? O sigui, a qui li dius? Algú que és tonto o algú que és mala persona o... Mira, un carnús m'apareix que literalment és un animal mort que baixa un flat pel riu o pel canal. Sí, sí, sí. Sempre tenen coses que baixen pel canal. La sèquia... El riu és vida. El cagalló, la sèquia, el carnús... És un animal mort inflat que baixa pel canal. Que això passa cada dia... La vostra vida és així, no? Cada dia passen carnussos. D'acord. I li dius carnús a algú per dir-li que és un imbècil directament o què? O un inútil? No sé, no, és un insult bastant versàtil, eh? Vull dir, tant per a burro com bé, carnús, pues algú que no... Si jo qui li diria carnús, a veure, és un carnús, algú que no sap estar, que contesta malament, o que és burro, que és un imbècil. Que... D'acord, d'acord. Fem una idea. Twitter, vaja, no? Estic pensant en Twitter. Hi ha una persona en concret de Twitter. Una només? Avui sí, avui només és una. I té... bueno, és igual. No donarem més detalls. Avui la paraula és... xiu-xiuejar, i avui tenim sorpresa, una sorpresa molt agradable, i és la visita de la Irina i la Kiara. La Irina té 32 anys, és russa, de Moscou, i estudia català. I no fa gaire que l'estudia, fa un anyet aproximadament, i ja té el nivell per tenir una conversa. Això és el que ens explicaven des del Consorci de Normalització Lingüística de Barcelona, que és on estudia. Ara la coneixerem, la Irina, i també coneixerem la Kiara, que encara fa menys que estudia català. Si no vaig errat uns 6 mesos aproximadament, més o menys, l'estic mirant i m'està fent així, el mateix gest que fem nosaltres del més o menys, també el fan allà. Ella és italiana, ve de Roma i ara totes dues ens explicaran per què van voler estudiar català. Via fora, sortim al carrer. Avui, desacomplexem el català. Avui hem sortit al carrer per saber quina relació tenen amb el català aquells i aquelles que van arribar aquí ja fa molts anys. El parlen, el català? I si no el parlen, per què? Res de xiu-xiuejar, paraules clares, som-hi. Què tal, com es diu vostè? Jo, Torquato. Torquato. Vostè és nascut a on? Granada, Guadix. Colombiana. Quants anys fa que estàs aquí? 23 anys. Des de l'any 64. Tu parles català en algun moment del dia... La verdad le hablo con toda sinceridad que no, yo trabajo hostelería y no he tenido tiempo desde que llegué a este país, no he tenido el máximo tiempo de aprender catalán. No la hablo, la entiendo, ¿sí? No se hablaba mucho en aquellos tiempos, en el 64 y tal, y en casa pues se habla el castellano. Ajá.
si algú li parla en català, vostè no canvia d'idioma, es manté amb el castellà. Sí, porque no me he atrevido nunca a contestar en català. Però és perquè li fa... El sabria parlar vostè el català? Creu? Creo que sí. Sí? Sí. Creo que se me haría como un poco difícil, pero si, si tuviéramos que aprenderlo, yo creo que en la vida imposible no es nada y sacaríamos tiempo y lo aprenderíamos, porque yo llevo 23 años aquí en Barcelona y hay gente que salgo de aquí y me dice, ¿cómo que no sabía hablar catalán? Le digo, mira, no. I llavors la raó final és que li fa com vergonya. Un poco. Vale. No s'atreveix. Sí, un poco. Vale. Com es diu vostè? Antonio. Antonio, vostè és nascut aquí? No, no, no he nascut aquí. Sóc de fora, sí. D'on? De Arcos de la Frontera. I això és a? Província de Cádiz. Jo, Juan. Juan, vostè va néixer aquí? No, però vine muy pequeñito, pero toda la vida he vivido aquí. D'on és vostè? Jo d'Almeria, nacido en Almeria. Vale. Veig que vostè parla català, per tant, la seva relació amb el català... Més o menys, sí. Sí, sí. Quan va arribar, va començar a practicar-lo o va ser després? Quan va ser la relació amb el català? No, va arribar quan tenia 22 anys, llavors ja tenia inquietud de que si intentava integrar-te tindries que aprendre el català, no? He treballat tota la vida amb els catalans, o sea que hablo català i això, però que no... Vale. Vostè el parla, el català? Sí, parlo. Quan? Con gente, cuando estoy rodeado de gente de catalán, la parlo. Me ha costado y fico la pota de tan en tan, pero bueno. ¿Y cómo el va a practicar? ¿Va a hacer clases o...? Sí, sí, va a hacer una serie de cursets y bueno, y a partir de aquí después pues practicando una mica. ¿Qué pasa cuando una persona como yo le parla en catalán a usted? Ah, yo lo entiendo perfectamente. Vale. Por todo perfectamente. Pero no el parla. ¿Usted seguiría parlant en castellà y yo parlaría en català? Sí, a vegades parlo catalán. Ya va, cambio porque para que esta seguridad que no tengo de, pues no está, claro, ¿no? Claro. Lo que pasa es que yo me expreso yo en castellano porque tengo un vocabulario más amplio. Claro, claro, claro. Flueix millor. Sí, y claro. A vegades cuando parlo català está traduint. Ha de fer la traducció, però a vegades, o sigui, sí. Si vull expressar una qüestió tècnica, m'expreso millor en castellà. Clar que sí. Ho entenc perfectament. Doncs escolti'm, moltíssimes gràcies. Vale, de res. Que vagi molt bé. Vale. Merci, adéu. Arxiu sonor. David Fernández. Yo soy responsable, indudablemente, de las decisiones que tomé desde el día, si usted me perdona la fecha exacta, pero debe ser finales de enero del año 2010 hasta el 7 de mayo del 2012. Dos preguntas, señor Rato, y poco simbólicas. ¿Eh? ¿Sabe qué es esto? ¿Lo que hacen en Irak con esto? Como símbolo de humillación y de desprecio al poder del poder. Lo digo para vincularlo, porque usted generó un paisaje devastado en un gobierno que fue la guerra de Irak, 150.000 inocentes muertos, y desde otras esferas participa de una guerra económica contra los pobres, generando también paisajes devastados en el Estado español. Y la pregunta es, ¿usted tiene miedo? ¿A quién, a usted? No. Un día perderlo todo como lo han perdido millones de familias. A la gente. A que un dia la gente se harte. ¿Usted tiene miedo? Recordo que se li ha acabat el temps. Li recordo, presidenta, i amb això acabo, que nos vemos en el infierno. Su infierno es nuestra esperanza, que es la calle. I el 15M decía que el miedo cambia de banda. Perdoni, però, senyor Fernández... Hasta pronto, gánster. Vostè fa sempre el mateix. Quan falten 10 segons... Fuera la mafia. Llavors utilitza... Te preocupis també com a presidenta. Tot ha defensat la ciutadania i no ha defensat tant els banquers. Molt bon dia, Irina. Com estàs? Bé, molt bé. Gràcies. Quan fa que estudies català? Explica'm la teva relació amb el català. Fa quasi 2 anys que estudio català. Vaig arribar aquí a Catalunya fa 2 anys i vaig resultar que tothom al meu entorn parlava català. Per això vaig decidir anar i estudiar català també.
D'acord, tu quan vas arribar aquí sabies que hi havia aquest idioma o no? Sí, sí, ho sabia, però pensava que la gent no parlava tant català. Doncs és una bona notícia, sincerament, perquè nosaltres tenim aquesta depressió de que ja no el parla ningú i ara de sobte de fora vingueren i ens digueren que el parla bastanta gent. Va per zones, va per barris, fins i tot, tu vius a Barcelona? Sí. Però vius en un barri de Barcelona on es parla bastant català. Sí, molt català. Bastant, que concretament és el barri, si el vols dir... Sant Gervasi. De Sant Gervasi. Ah, sí. Visca Sant Gervasi! Zones de Sant Gervasi, vols dir? Sí. Jo soc d'allà tota la vida i entraríem en un debat. Entraríem en un debat, sí, però, per exemple, sí que hi ha zones, i després a Gràcia també trobaries molta gent en català, després a Nou Barris en trobaries més dificultat, el Raval, bueno, ja és un sarau allò impressionant, etcètera, etcètera, però vas voler integrar-te, i no només per supervivència lingüística, suposo que també per una qüestió gairebé cultural o social de conèixer una mica més la societat a la que vas, no? Sí, també, perquè crec que és impossible conèixer la cultura d'altre país sense saber l'idioma. Per això vaig decidir conèixer una mica català. Ara estàs traduint del rus o estàs parlant directament en català dintre el teu cap? No ho sé. Bona resposta. De dónde soy y de dónde vengo. Seguirem parlant amb l'Irina, però presentem-la aquí ara. Què tal, com estàs? Hola. Espera, que t'obrirem el micròfon i serà millor, ja veuràs. Kiara, què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. La Kiara, hem dit que fa uns 6 mesos que estudies català. Explica'ns la teva història amb el català, com és? Vaig començar a Itàlia. Quando vivia in Italia per prepararmi per arrivare qui e so che qui da Giuliol sì tu tranquilla, tu parla poco a poco e tanto andremo, non tenim pressa. Però per què vas començar a estudiar català allà a Roma? Per què? Què volies tu? Què vols tu? Què vols de nosaltres? M'agradava l'idea de mudarmi a Barcelona. D'acord. Sì, da sempre, da quando avevo 16 anni. Però io direi una cosa, tu podies venir a Barcelona i sobreviure en castellà perfectament. No, perché m'agradava l'idea di conoscere la lingua per lavorare qui, vivere qui, vivere qui, sì. On vius? A quin barri vius tu? A prop del Parc della Cittadella. E quina realtà linguistica? Non parlano molto, no. Tot i che tu comences parlant en català? No, en Castilla. Aquí, en Castilla. Tu, quan vas al forn, o vas on sigui, amb què parles? Una mica en castellà e una mica en català. I la gent què fa? Castellà, sí. Sí, molt parla en castellà. I tu què els dius? Parlo en castellà. Ah, fas el canvi. Sí, bueno, també fa poc que has començat. Ja sé, bueno, això és una lluita, ja t'ho dic ara. Sí. És una lluita diària, minut a minut, i depèn del que vulguis fer tu. Si vols una comoditat, doncs pots canviar, i si vols mantenir aquesta flama i aquesta lluita, doncs, bueno, a mi passa cada dia. Vull dir, des de que naixem, sobretot la gent de Barcelona, ens passa cada dia. No, a mi m'agradaria parlar en català, però no sempre trobo... No sempre és possible. No sempre és possible. Molt bé, escolta'm, feu-vos-hi preguntes vosaltres. Quines inquietuds us generen la Kiara i la Irina? No, jo felicitava molt la Kiara, jo vaig viure força anys a Itàlia i... No ho sabíem. No, quina sorpresa. Aprofites cada programa per dir-ho, potser. Batxillerat a Bologna, Torino. Ah, i llavors... per la universitat. Sí. I, però el que em sorprèn és que a Itàlia, a veure, venen molts italians a Barcelona. Barcelona està plegada d'italians i són, deu ser tu, l'única que vol aprendre català. És veritat. És a dir, des d'Itàlia es ve molt amb la idea que ja ens entendrem i que més el castellà... Sí, no? Sí. O sigui, que et fa res, felicitar, perquè crec que és denota una mena de curiositat i respecte saníssim envers el lloc on vas, de la mateixa manera que jo quan vaig anar a Itàlia, no? Doncs vaig aprendre l'italià, pel que deia l'Irina també, sobretot és un tema de voler conèixer allà on te vas, i que trobo que des d'Itàlia normalment se salta aquest pas, no? I es ve aquí dient... I per què passa això?
Hi ha poca conoscenza della lingua catalana. Sì, creiem que el castellà serve, és millor, és més parlat. És més útil per anar sí, pel món, útil, no? Sí, és més útil. Aquesta sí, història sí. Em sona, sí, sí, sí. Sí. També pot ser, i tu sabràs també, sí. Roser, que a Itàlia, en general, de fa molts anys, la imatge de les llengües, llengües o dialectes sí, de tota Itàlia, que n'hi ha moltíssims, molts, sí. Està molt mal vista. Però infinitament més que aquí. Tu te'n vas a Bologna i a Modena... Sí, i Modena i Bologna tenen dos dialectes sí, completament sí. Diferents en els quals poder no s'entenen, però s'ha maltractat moltíssim, es considera de pobre, es considera incult, es considera analfabet, es considera... Aleshores tens aquestes històries familiars on l'àvia parla el dialecte, la mare l'entén però no el parla i el net ni el parla ni l'entén. A mi, com a catalana, quan vivia a Itàlia, em desesperava, perquè els deia, però si tenia una riquesa increïble cada poble. Jo sé que hi ha alguns llocs que sí que es manté, però hi ha una unificació, no?, de l'italià. Sí, sí. Que... la llengua oficial és l'italià, sí. Vull dir que a vegades llavors havia sentit algú que et deia, quan els hi parles ara als italians allà, del català, pensen que és el mateix que passa deien, allà. A mi em deien, sembla un dialecte impur, una cosa bruta, no?, que suposo que també... ha anat canviant una mica, poder, la idea, no ho sé, però a mi m'ho deien molt. Jo li volia demanar a Irina què tal l'experiència d'estudiar català en el Consorci. Vaig començar a estudiar al Consorci fa 6 mesos, més o menys, i m'agrada molt. És que quan vaig arribar aquí a Catalunya no sabia que existia el consorci, que existien els cursos gratis. I quan vaig saber que existeix, vaig fer una prova i... ara estic al consorci. Perfecte. I continuo així, clar que sí. Quines dificultats heu trobat amb el català? Les primeres, cadascú amb el seu idioma, perquè veniu de realitats molt diferents, però, per exemple, tu qui ara, el que t'està costant més, què és? No, m'agrada molt tot, en realtà. Molt bé. Sí, sí, sí. L'escola... dona una formació completa, faig moltes attività per aprendre. Sì, sí, m'agrada tot, tot molt. Jo penso que a vegades, no sé, m'ho direu vosaltres dues, però a vegades quan un idioma s'assembla tant amb un altre, a vegades sí. És més difícil sí. Aprendre sí. L'idioma nou, perquè sí. Clar, tens un caos mental allà, no? Sí, sí, sí. No ho sí. Sé si tu et passa. Sí, en principi, per a mi era així. Sí, sí, sí. Tu estàs pensant en italià o en català? Una mica i una mica. Una mica i una mica. Sí. Per tu, Irina, les dificultats més grans en català que t'has trobat, quines són? Els dialectes. No, perquè no sabia que existeixen els dialectes de català. A sobre, no? A sobre que he d'aprendre l'idioma. Estic aprenent català i ara mateix que se pot dir d'altres maneres, oh, Déu meu! M'entens amb en Jaume? Sí, que m'entén. Que no ho veus, que m'entén. M'està entenent perfectament. Clar, això, ell, per exemple, és dialecte de mallorquí i és... no sé si et costa més entendre-lo amb sí. Ell. Em costa més. Irina, no diguis això. No diguis això, a Irina. A mi també em costa una mica. Reconeixem-ho, traiem-nos caretes. I llavors, quan descobreixes els dialectes, què dius? Me'n vaig del país, o què fas? No, no. Quan vaig escoltar el dialecte mallorquí, no vaig comprendre res. I on el vas sentir? Com et va arribar? A la ràdio. A la ràdio? Sí. Putes mallorquins que estan a la ràdio. Oh! Però això, perdona, és poc habitual, tampoc se sent massa el mallorquí a la ràdio aquí, eh? Sí, vaig poner a la ràdio Catalunya i hi havia una persona que parlava, que deia Mallorca, que parlava català. Sí. I estava en el taxi i vaig preguntar al taxista què passa. A un taxista, de Barcelona. Sí, va, sí. Vull saber la resposta. Què sí. Està passant aquí, senyor taxista? Què et va dir el taxista? Era català. Oh, bueno. Era català, sí. Parlava en català. Sí. I
em va dir que la persona que parla és de Mallorca. Va. Caram, doncs quina sort, un altre t'hagués dit, això és una invasió alienígena. No, doncs agafa... Lo que hagués estat habitual, que sí, jo tampoc ho sé, que està dient. Tens el telèfon d'aquest taxista, torna a trucar, perquè és un bon taxi. Escolta'm, tu vas venir aquí sola, sí, amb la idea de treballar aquí, de què, aquí ara? La meva feina a Itàlia è comunicació àmbit cultural, sì, officina de prensa, sì, dirigo un portal de cinema, sì, sì. Ara treballo amb l'ordinador, sì, e spero di integrarmi per continuare. Ma è molt agosarat, perquè estàs parlant de comunicació, no estàs parlant d'estar en un laboratori fent fórmules químiques, sinó d'utilitzar les paraules, i les paraules ben utilitzades per comunicar-te bé. Per tant, és un salt mortal doble. Però de moment, quan portes aquí, seguiràs aquí i et veus amb coratge per estar aquí i buscar feina aquí? Sí? Espero. Bé, va arribar el juliol. Brava! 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 Brava, brava! Brava també la Irina, que va venir, no sé si t'ho he preguntat, per quina circumstància arribes tu a Catalunya i a Barcelona? Per la feina del meu marit. D'acord. I el meu marit va rebre una feina aquí a Catalunya i vam arribar tota la família, jo, el meu marit i la nostra filla. I la filla què parla ara? És que això sempre m'encurioseix, perdona. Ella parla rus. Castellà, català, anglès. Molt bé. Teníem la Maria, que s'havia desconnectat per problemes tècnics, però has pogut seguir la conversa una mica, Maria? Sí, sí, més o menys. Tens alguna pregunta, alguna inquietud, algun comentari sobre la Chiara, la Irina i el seu aprenentatge? Bueno, una mica en la línia del que deia Roser, no? Que com que els dialectes estan tan maltractats a Itàlia, suposo que vindré aquí i fer... Jo també t'haig de dir que no he conegut mai cap italià que volgués estudiar català aquí. El meu ex. I que suposo que té alguna cosa a veure en la manera com a Itàlia tracten els dialectes. Fa tota la pinta. Doncs jo vull defensar una italiana, Lucia Pietrelli, que a més escriu de meravella. Que escriu fantàsticament. La seva darrera novel·la és Lítica, publicada a Males Herbes, va mereixer Premi Lletra d'Or. En català. Sí, en català. Lo bo és que la Lucia havia estudiat castellà a la universitat. Mm-hmm. Va viure a Madrid durant una època, després va venir per circumstàncies a Barcelona, parlava en castellà i va arribar aquí i va començar a sentir tot això i diu, ostres, me recorda molt a l'italià, però també en el dialecte de la meva àvia, amb la qual cosa va aprendre català després de llegir Blai Bonet. Home! Veus? És que tot torna va a Blai Bonet. Va llegir el mar, a més, mos varen conèixer en aquell moment, varen conèixer amb en Pau Badell, en Pau Badell és un crac, i va dir, jo tu només te xerraré en català, amb la qual cosa va fer un esforç també, i jo fa una mica 50-50, jo fa una mica en italià, una mica en castellà, una mica en català, en Pau va dir, o aprens català o no te xerraré mai més. I el va aprendre català, i ara és una de les millors escriptores que tenim increïble. En llengua catalana. És increïble. Lucia? Pietrelli. Lucia Pietrelli. Escolta-mos, apuntem aquest nom. La Chiara i la Irina ens ha fet molta il·lusió tenir-vos amb nosaltres. Avui la paraula és xiu-xiueja. Moment. Moment, que els italians de seguida ja... Moment. Sabem dir-la? La sabem dir amb aquest so? És fàcil per vosaltres aquest so? En russi que el teniu, no? A veure, digues xiu-xiueja. No és fàcil. Un moment. Respira. Xiu-xiueja. Xiu-xiueja. Bravo! Molt bé! Ara, el torn de la Chiara. Agafa aire. Xiu-xiueja. Molt bé! Doncs ja està, no cal que el digueu mai més, perquè no el diu ningú. No. Però és una paraula que havíeu sentit i us agrada? L'havíeu sentit o l'havíeu escoltat alguna vegada, aquesta paraula? Aquí, mai. Aquí a Catalunya, mai. Aquí, mai. Va. Jo tampoc. Tampoc. Per tant, queda demostrat que no la diu ningú, Roser, estàs dient això? A Itàlia hi ha un verb... Sí, com es diu? Sussurrare. Clar, com en castellà, sussurrare. I en rus, com es diu? Xiu, xiu, ja. Xeptat. Oh! Mira. Xeptat. És que el rus em pot molt, a mi, fort, molt fort, eh? Torna'm-ho a dir.
Xiptatge. Oh! Xiptatge. No puc, xiptatge. Doncs, Roser, si no t'agrada xiu-xiuejar, pots dir xiptatge. Xiptatge. Prefereixo Irina. Susurrar, eh? Però tu, tot l'italiano, migliore per te. Per favor. Cazzo. Un plaer molt gran. Un aplaudiment per la Chiara, per la Irina. Moltíssimes gràcies. Us podeu quedar nosaltres. Nosaltres ara fem res, una aturada, i farem la noia de la perla en el tercer bloc. D'aquí el tenim paraula. Què farem avui, que la tenim aquí al públic? De què va avui, la perla? De xiu-xiuejar! Vale! Vull dir, d'acord. La paraula preferida de... Hola, sóc la Gemma Ventura i una de les paraules que més m'agraden en català i que faig servir especialment amb la meva família és cabòria. És a dir, quan algú està molt amoïnat, més que preguntar-li si té un problema, la pregunta que fem a casa meva és: escolta, tens una cabòria? Oh, benvinguts, el català al món. Bona tarda, em dic Chris i tinc 25 anys. Soc de Gales i he estat aprenent català durant quasi 2 anys. Vaig començar aprenent català a Gales online durant un any. Abans vaig venir aquí a Barcelona. Vaig decidir aprendre català perquè la meva nòvia és d'aquí, és catalana, i vaig decidir aprendre català en lloc de castellà perquè la família de la meva nòvia són catalans i tots parlen català, i vaig pensar que seria més fàcil la vida aquí a Barcelona parlen català en lloc de castellà. M'agrada molt aprendre català perquè és un idioma molt bonica o bonic i molt divertit per aprendre. Adeu. Sento com les coses que faig s'esborren. Xiu-xiuejar és la paraula, i segueix defensant la Roser i molta altra gent com l'Andrea Jofre, la noia de la perla, que no es diu gaire xiu-xiuejar, ni dit ni escrit. Ara dèiem a micròfon tancat que a vegades és a cau d'orella, li va dir fluixet, però és veritat que no sé si ho trobes gaire escrit, xiu-xiuejar. Ara, pensant en ficcions, per exemple, com a molt alguna acotació mundial·lec... Però és impostat, o sigui, molt, sona molt poc natural dir xiu-xiuejar. Molt. Trobo, perquè en la llengua oral, no, almenys aquí, es diu poc. Ja, hi ha un poeta a la taula, però el poeta pensa diferent, però en ficció narrativa jo ho trobo impostat. Jo ho n'atrobaríem xiu-xiuejar. Cap xiu-xiuejar. Iowa, ja sabeu, el llibre de la Roser Cabré, que guanyarà tots els premis del 2024... O no, del 2023, ja no sé ni del 23, del 24 i del 25. Com ha de ser, sisplau. Abans dels premis, la noia de la perla. Andrea Jofre, amb xiu-xiuejar, què te viene? Por xiu-xiuejar. Doncs mira, me viene poc, perquè és el que dèiem. El que passa que, bé, sí que és conegut, o hi ha aquesta idea que xiu-xiuejar és una de les paraules preferides pels catalanoparlants. I ho és, de veritat. O sigui, les llistes de les paraules més boniques surt. Abans ho deies, no? En el primer blog, suposo que recordo que era això. Doncs... anem a buscar altres paraules preferides pels catalans. Anem a apartar xiu-xiuejar. Mm-hmm. S'ha demanat unes quantes vegades quines són les paraules preferides de la gent que parlem la llengua catalana. I, per exemple, el Periódico de Catalunya, que és una plataforma que té força lectors, per celebrar el número 5.000 de la seva edició en català, va engegar un concurs per saber quina era la paraula preferida dels seus lectors. Van arribar a la final 20 paraules, sí. D'acord? Després hi ha 3 finalistes i una guanyadora. És
que ja sé que no m'agradarà cap. No, no. N'hi ha de xules, n'hi ha de xules, ja veuràs. Us les dic desendreçades, val? No, no, aquí no hi ha, una, no hi ha un rànquing. Llibertat, papallona, estimar, mare, xiu-xiueja, garoina, aixopluc, atzucac, enraonar, pessigolles, pampallugues... Jo crec que a pampallugues li agrada a la Roser. No! No? I papallona tampoc, oi? Tampoc. A caronar, somiatruites, independència, xerinola, o xerinola, depèn d'on siguis, moixaina, moixaina, Roser. M'he hagut de treure les ulleres amb xerinola, eh? Tarannà i el combinat estrella, seny i rauxa. Yeah. D'acord? Moment. Som tan previsibles. Un moment, Roser. Totes li han encantat a la Roser. On és la basarda? Sigues dràstica. Si només me n'agrada una. Si l'haguessis d'eliminar... Enraonar. Si n'haguessis d'eliminar dues d'aquestes que t'he dit... Però si les vol eliminar totes. No, ja, però ja digue-li dues només. Atzucac. Fora? Fora, perquè si és, és, que és igual, és aquesta cosa de la previsibilitat, que a mi em pot. I moixaina, que ja l'hem tractada. D'acord, moixaina, xucac, van fora, molt bé. Vinga, va, més doncs, llistes. Bé, veure, us dic, els tres finalistes, finalment, va ser independència, xiu-xiuejar i acaronar, però no, xiu-xiuejar no va guanyar. Ui. Com a paraula preferida, va ser acaronar, perquè sempre estem aquí, a la cara i al cap. Però en sèrio? T'ho juro, jo què sé, els lectors del periòdic. És bastant tristó. Marxa, si no t'agrada aquest país, marxa. Ho he intentat. Tampoc t'hi han volgut allà. No m'han deixat. És que no la volen bueno, penlloc. Va, va. Més consultes populars. Sí. Per celebrar l'any Fabra, 2018, feia 150 anys. Perdó, de naixement. Des de Política Lingüística es va fer una consulta similar, però per triar 10 paraules, sí, que havien de ser les ambaixadores de la llengua catalana al pavelló de les llengües de Lieuwerd, als Països Baixos, no sé si ho he dit bé, sí, tant. Que va ser capital europea de la cultura el 2018. Se'n van proposar 179 a través d'un hashtag de Twitter, i les 10 que ens van representar finalment, i van anar totes 10 com a delegació, sí, van ser, sí senyors, xiu-xiu-ja, aixopluc, tornem-hi, caliu, tendresa, llibertat, moixaina, amanyagar, enraonar, i les que m'agraden més a mi, sí, ginesta i atzavara. Molt bé. Mira, les tens. Molt bé, què? Totes. Que ginesta i atzavara, estic d'acord amb l'Andrea, i que han canviat a caronar per amanyagar, però... Sí, però al final és el mateix. T'hi fixes que no hi ha res violent? Mai. No hi ha res violent, no, en pues, la catalanitat ni en la seva llengua. Llavors, última d'això, en sis. Les noves generacions, com pugen les noves generacions? Doncs encomanats dels gustos dels seus pares, què vols que et digui? Des del portal adolescents.cat van fer la mateixa crida, van triar 10 paraules i tornem a ser al mateix lloc. Bé, papallona, llibertat, caliu, aixopluc. Papallona? No ho entenc. I si ho... Em fot un fàstic. A més, la papallona em fot un fàstic. Estic molt d'acord. Que asco, és un cuc amb bales. Exacte, perquè a tothom li agrada. Perdó, que asco, m'ha sortit així. És un purinot. És igual, no hi ha lingüistes. És veritat. Doncs bé, i si ho xiueig, en lloc del verb, el nom. Doncs bé, sis amigues, amics, Catalunya xiu-xiueja, i potser en lloc de xiu-xiueja tota l'estona parlem en volum normal, potser algun dia ens en sortim. Bravo! La noia de la perla, gràcies. Família, avui acabem aquest programa amb recomanacions, com sempre, suposo que en teniu alguna, a través de xiu-xiuejar. Jaume C. Pons a l'Horda, alguna cosa? Jo ja he anunciat que cantaria. Oh, és veritat! A més, he dit que la meva cançó, no és meva, però la cantaré en representació, perquè ell no la pot cantar, conté la paraula xeixa, que li agrada tant a la Roser. Vaig a fumar-la. Vos cantaré la cançó de Son Coletes, d'en Guillem de Fac. És una cançó molt trista que acaba en tragèdia. Jo només vos faré les dues primeres estrofes. Son Coletes és el cementiri de Manacor on precisament varen fer afusellaments massius durant la Guerra Civil, cosa que en Agustí Villaronga va immortalitzar en pel·lícula l'adaptació del mar, el pobre Agustí, que mos va deixar fa poc. La novel·la en Blai Bonet ho mostrava, i fins i tot van agafar persones conegudes per fer cameos, aparicions estel·lars. Un d'ells és en Biel Mesquida, que curiosament també havia dedicat un conte en el seu volum de contes d'Oi a parlar d'un afusellament a Son Coletes. El tema és que, com que en aquell moment hi havia censura, en Guillem de Fan no podia parlar de la representació violenta de Son Coletes, per tant se'n va anar cap a un episodi històric. I en aquest sentit és un episodi també tràgic, que acaba amb matança, però és una, és una cançó de denúncia. Les dues primeres estrofes diuen així. La cançó que escoltareu l'ha feta Guillem de Fac, més de mig manacorí
i fill d'Antoni Cremat. La va fer a Son Coletes, una hora baixa de març. Déu vulgui que per molts anys pugui anar-hi caminant. L'any 1450 pitjor fou que el de sa fam. Els rits mengen pa de xeixa, diuen ses dones plorant. Els rits mengen pa de xeixa i per naltros sols no hi ha mestall. Lo torb ballesteu escolta i li envest cap a ciutat. I així comença la cançó d'en Guillem de Fac. Escolteu-la, la trobareu per tot. La cançó de Son Coleta és de Guillem de Fac. Meravellós. Canta bé, en Jaume. Ja havia cantat alguna vegada? No, entones bé. Jo vaig fer, vaig tenir l'honor de compartir amb ell una sarsuela. Sí, tant. I em va deixar Esma perduda. Ai, Esma perduda no ha sortit. I és bonica, és bonica. Gràcies, Jaume. Maria Climent, va. Què? Vale, jo us porto una altra cançó. L'únic que m'he plantejat cantar-la, però al final no, la cantarà Leonard Cohen, vale? D'acord. Se diu You Want It Darker i... We Kill the Flame. I per què aquesta cançó amb xiu-xiueja? És perquè trobo que la canta xiu-xiuejant. Sí. Sí. La sentim? Sí. Sentim-la. You Want It Darker. Dealer, I'm out of the game. If you are the healer, means I'm broken and lame. If thine is the glory, then mine must be the shame. You want it darker, we kill the flame. Segurament us sona aquesta cançó perquè la fa servir molt el Carles Porta en el... És veritat, no és així. És veritat. En el seu programa Crims. I ara faré una cosa que no faig mai, i el Carles sempre ha agraït que va començar amb l'estat de gràcia amb nosaltres fent la secció. Però aquesta cançó li vaig ensenyar jo. No! Moment fundacional. És una cançó meravellosa, sí senyor, You Want It Darker, de l'últim disc, quan ell ja sabia que no se'n sortiria, Leonard Cohen, i és un disc ja molt oferint-se a l'altra vida, com si diguéssim directament. No sé si aquesta lletra, jo no l'he traduït ni l'he llegit, parla exactament de... ho sabeu algú? D'entrar dins la fosca, dins la tenebra. Directament, eh? Ja s'hi veu a dintre. Maria, vols dir alguna cosa? No. D'acord. Gràcies, Maria. I ho remata la Roser Cabré Verdier. Ho remato jo, que a més, com que avui és l'últim programa meu, adeu-siau, i matem-ho amb punk nostrat. A veure, abans he començat el programa dient que beix és una paraula, beix, veus? Me n'he anat de la cadira. Llavors, l'única manera de remuntar aquest xiu-xiueig de la paraula beix és amb una cançó de les sueques, grup d'aquí, de casa sí, nostra, sí, que fan una cançó que es diu Beix, val? Que té una lletra que bàsicament és us expliqueu el dia del dret i del revés, us apunteu a tennis i a fer francès, vida color beix. Si us veuen les misèries brillant entre les dents, ullals de tristes penes, ullals de patiment, vida color beix. No, no la posis, no la posis. Ara la posarem per tancar el programa, però abans deixa'm dir a la Roser Cabré Verdiell i a la Maria, que avui és l'últim programa que graveu, que us agraïm moltíssim que hagueu estat amb nosaltres al Tenim Paraula, que hagueu jugat amb nosaltres a aquest altíssim nivell, que ens hagueu ensenyat tantíssimes coses, perquè és un plaer i un gust escoltar-vos cada vegada que veniu. Per tant, un aplaudiment per ella, sisplau. No estic plorant. Gràcies, no estic plorant. Roser Cabré Verdiell. Gràcies a la Maria Climent. Maria, vols dir alguna cosa? Gust és nostre, sí, sí. Bueno, almenys jo m'ho he passat superbé i ja em trucareu per la segona temporada, no? Primer que em truquin a mi, saps què vull dir? Llavors ja t'avisaré jo. Roser, vols dir alguna cosa per tancar? És que ha sigut tan bonic. Que bé. De veritat. Que bé. Que fins i tot et perdono el xiu-xiueig. Família, avui tanquem aquest programa xiu-xiuejant, no cantant amb les sueques. Un aplaudiment i posarem la cançó de les sueques. Aplaudiment per la Roser Cabré Verdiell, per l'Andrea Climent, per l'Andrea Jofre, per Jaume Seponza, per la Irina i per la Chiara i per tothom que ha fet possible aquest Tenim Paraula. Adeu!
Li sobren paraules, amb Joan Miquel Oliver. Per la paraula xiu-xiu-ja hagués pogut triar moltíssimes de cançons, perquè jo cant molt fluixet. Sobretot en els principis de la meva carrera en solitari, que tenia molt de dubtes en la meva veu, quasi no m'atrevia a cantar. I he triat la cançó que cant més fluixet de totes les que tinc gravades, i és La mujer que mordió un piano. Per què La mujer que mordió un piano? Què vol dir aquesta cançó? Això és un acudit que mos feia amb un pare quan nosaltres érem petits, i mos deia: avui vespre fa una pel·lícula boníssima i la podem mirar, i no sé, nosaltres, quina cançó fan, papa? I mos deia: no sabeu quina pel·lícula és? És boníssima la que fan avui, però quina pel·lícula és, papa? I mos feia molta comèdia amb això. I mos deia: La mujer que mordió un piano. I nosaltres: papa, aquesta pel·lícula no existeix. Igual. He sabut que aquest acudit no era un invent de mon pare, que és aquesta broma, que aquesta pel·lícula de La mujer que mordió un piano és una cosa que se feia. En moltes cases de Mallorca hi havia aquesta pardalada, no?, que s'explicaven als nins per fer-los la broma. I la cançó diu: els teus ulls il·luminats, el vestit tan ben tallat, els cabells negres com el cel quan està ple d'estrelles d'hivern, desfermat. Veig una dona amb una mica de canes, no? Les estrelles del cel, els teus cabells, que puntet blancs. I llavors, la tornada en castellà diu: cariño, no te diré cómo me llamo. Cariño, soy tu mujer y tú eres mi amo. Cariño, no te diré cómo me llamo, pues no lo sé. Això que pues no lo sé, el trap super castellà, super de Marisol, super de l'època de les pel·lis de franquisme i tot això. I al final diu: soy la mujer que mordió un piano. Qui és aquesta dona? Una dona que un dia va anar i mossegar un piano i li van fer una pel·lícula. No sé, aquestes cosetes de la música pop, no?, agafar qualsevol cosa i convertir-la en una cançó i defensar que allò té una importància d'aquesta manera tan senzilla i, no sé, tan directa i tan aleatòria, no? És simplement, crec que quan feim música pop i feim cançons així, no és tant la cançó que feim, sinó el que fem és definir què és la música pop. O sigui, defensar una certa definició de la música pop. Amb aquesta cançó només estic dient: per jo, la música pop és això. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.